L'educació es planteja prohibir els mòbils a l'etapa de secundària on ara es poden fer servir com a eina pedagògica en moments puntuals. També hi posa sobre la taula la restricció de les pantalles a l'etapa infantil. Aquestes són dues de les qüestions que abordarà la Comissió per a una digitalització responsable als centres educatius, que s'ha posat en marxa aquest dimarts. Aquesta comissió està formada per una cinquantena d'experts que tenen l'encàrrec d'avaluar la prohibició del mòbil a totes les etapes educatives. Aquest curs ja no es pot fer servir a infantil i primària i la prohibició arribaria a secundària, on actualment es pot utilitzar com a eina pedagògica en moments puntuals. Aquest plantejament arriba després de la pressió de les famílies d'adolescents que aposten per donar el mòbil als seus fills més enllà de l'entrada a l'ESO. Educació es planteja també restringir les pantalles a l'etapa infantil, o sigui, els alumnes de 3 a 6 anys. Es farà també una auditoria per analitzar com s'estan fent servir els dispositius digitals a les aules. Ho explica Esther Niubó, consellera d'Educació i Formació Professional. Ens sembla important que des del departament podem, com a mínim, avaluar i veure quin marc tenim, quin ús està fent de tots aquests dispositius i corregir si convé el rumb. Es tracta precisament d'avaluar per veure de quina manera podem continuar impulsant aquesta digitalització, però que sigui saludable, ètica i responsable, que és el que penso que tots volem i que compartim com a societat. La Comissió per una digitalització responsable treballarà fins al mes de juny i el Departament d'Educació preveu fer arribar una guia a les famílies i als centres educatius amb les recomanacions de bones pràctiques de cara al nou curs escolar. Hem demanat a 3 centres educatius de la ciutat el seu parer sobre aquesta mesura. Tots ells celebren que es proposi un marc comú per limitar els mòbils a les aules i, de fet, la majoria ja fa temps que apliquen normatives pròpies per evitar conflictes. Ens sembla una bona iniciativa. És evident que el mòbil entre els adolescents ha causat que hi hagi nois i noies que estiguin enganxats totalment i hagi provocat fins i tot malalties mentals en alguns dels alumnes, i que per tant que hi hagi una mesura que previngui situacions de risc entre els alumnes ens sembla perfecta i genial. Ens sembla una mesura a celebrar perquè per fi disposem d'un marc comú d'aplicació a totes les escoles, però cal dir que escoles com la nostra, com el GEM, ja porta anys preocupant-se per aquest tema i a peu d'aula ja s'ha fet reflexió i ja s'ha fet una normativa pròpia. Hauríem de tenir centres lliures de mòbils, això és evident des del primer moment, però això hauria d'anar acompanyat d'un recolzament de les famílies. Ja hem intentat minimitzar durant tot aquest curs el fet que els alumnes de secundària utilitzin, portin o treguin el mòbil durant les hores lectives que estan al centre. Ells tenen l'obligació, per normativa, que quan arriben, si el porten, l'han de posar a la guixeta que tenen a l'aula i que no el poden treure excepte que nosaltres tinguéssim la necessitat de fer alguna activitat molt concreta en què l'ús del mòbil fos necessària. El que nosaltres pretenem, evidentment, no és la prohibició total de les pantalles, sinó d'oferir un espai segur en l'ús d'aquestes. És a dir, no som antidispositiu, però sí que opinem que l'accés al dispositiu ha de tenir un acompanyament. I a la vegada que les famílies tinguin accés a un espai on hi ha informació sobre bon ús dels dispositius, contractes, per exemple, pedagògics també entre la família i l'alumne per poder fer espais de sense mòbils a casa. Fa 2 anys que vam decidir que els alumnes no portessin el mòbil i en aquell cas que l'haguessin de dur perquè alguna família tenia la necessitat, als seus armariets els guardessin, des de les 8 fins a les 2:30. El que hem vist és que abans, a la que tu et giraves, els alumnes potser treien el mòbil i es distreien. Ara saben que si els enganxem amb el mòbil té una conseqüència. Estem començant a notar una disminució del nombre d'alumnes que porten el dispositiu i també estem començant a notar de manera molt petita encara, però creiem que això augmentarà en els propers mesos, famílies que decideixen endarrerir la compra del dispositiu mòbil en els seus fills.